cames estirades. Primer busquem la posició, estirem bé, peus actius, abdomen un poquet cap a dins, esquena ben recta, barbeta cap al pit, apoyem les mans. I ara des d'ací, inhalant, pujo els braços i a l'exhalar, com si me tiraren d'un fil des del cap i des de les mans, sense separar els braços del cap en cap moment, aniré portant el pes cap a davant. Procuraré, intentaré, la meva intenció serà sobrepassar els peus. Tinc que baixar des de la cintura, des de la cadera, no baixo en redó, no baixo a tocar, baixo recta, ben estirada, pit obert, des d'ahí, m'estire tot el que pugui. I respire profundament. Inhale, retome, exhale, baixa braços. Ara flexiono la cama, anem a buscar que estiga 90 graus i que estiga tot el baixeta que puguem. Recol·loquem la cadera perquè se mos ha anat darrere de la cama, recol·loquem, tornem cap a davant. I ara des d'ací fem el mateix que hem fet abans. Inhale, puge braços i a l'exhalar me allargue tot el que pugui a intentar sobrepassar el peu. Esquena recta, estirada. Inhale, relaxe i a l'exhalar puc baixar un poquet més. Inhale, retorno la postura, exhale, baixe braços i canviem de cama. Recol·loque la meva cadera, inhale, puge braços i a l'exhalar vaig a baixar. Puja, exhala, baixa. Ara anem a fer el mateix, però de costat, estire la cama, flexione l'altra. I ara des d'ací apoye el braç de la mateixa cama que està estirada i en l'altra hi vaig a fer una contraforça entre la mà i la cama. La mà fa força per a la cama i la cama fa força per a la mà. I amb l'altra vaig intentar obrir tot el que pugui al pit i quan ja no puc més baixaré. La mà va buscar la paret contrària i faig aquesta contraforça. Retorna, exhala i canviem de cama. Esquena ben recta, apoyo la mà, faig aquesta contraforça que me permetrà obrir bé el pit i ara des d'ací estire i baixa tot el que pugui.
contrapostura tornem a estirar-nos i a baixar cap a davant. Molt bé, obrim. No cal obrir molt. I ara, poquet a poquet, els peuets van cap a fora, estira bé l'esquena i se va tractar de, des de l'apertura de muscles i de pit, intentar obrir i baixar tot el que puguem, però des d'aquesta obertura. Poquet a poquet. En cada inhalació relaxo un poquet el cos i a l'exhalar procuraré baixar un poquet més. Me concentro en la meva respiració, en el meu estirament. Molt bé, inhalo, pugen. Ara a l'exhalar vaig a tancar cames. Portaré els peuets tot el que puga cap al pubis. En els 4 dits agarraré per baix el peu i en el dit gros vaig a fer força per intentar obrir els peus, però que només se separen des de dalt. I mantenc ahí. Se tracta d'obrir la cadera, d'obrir el peu, perquè també siga la cadera la que s'obri. Procurem buscar la posició correcta, d'esquena ben recta, la barbeta un poquet cap al pit, i ahí me concentro en la meva respiració i en intentar obrir cada vegada un poquet més. Portant el pes cap a davant, com si volguera sobrepassar en la cara i tocar la cara en terra, però en esquena recta, en els muscles i el pit obert. Els colzes poden fer força perquè s'obriguen més les cames. Torne i ara ho faré baixant en l'esquena redoneta. Apoyo els colzes. Molt bé, ara ens fiquem en genolls. I anem a buscar la postura del corredor. Portaré una cama cap a davant. El genoll no té que sobrepassar el taló en cap moment. Tinc que estar conscient de la meva postura. Apoyo les mans. L'altra cama va un poquet estirada, no va recta, sinó que va un poquet per darrere, apoyo els ditets i ara inhale i puge.
apoyo la cama. Ara tornem a pujar. I ara, buscant la meva estabilitat, vaig intentar portar els braços a la vertical. Està tot el cos actiu, però relaxat alhora. Aguantem ahí un poquet. Vaig baixant braços poquet a poquet, en control, baixo el cos, apoyo les mans, apoyo el genoll i canvio la cama. Controle que el meu genoll no estigui adelantat del meu turmell. L'altre genoll va un poquet més obert, va un poquet per darrere, apoyo els ditets en terra de darrere i ara puge. Primer aguantem ahí. Abdomen actiu. Apoyo el genoll. Descanso un moment. I tornem a pujar. Ara intentarem buscar eixa vertical en els braços i aguantarem ahí un poc. Me concentro en la meva respiració. Baixa braços. Estiro la cama. Ara torne i estiro l'altra. Ara me sento. Estire les cametes, active abdomen i ara torne a fer l'extensió cap davant. Inhale, puja en braços i a l'exhalar l'estiro tot el que puga. Esquena recta des de la cadera